el tema central d'aquesta conferència serà comentar aquest estil peculiar de treball basat precisament en la paradoxa i també en el motiu de la pèrdua com a figura literària a través de la paradoxa. Perquè és un escriptor, abans ho deia l'Anton, que va escriure un llibre que en parlarem, que es diu L'home que es va perdre, però ell mateix, en certa manera, va ser un home que es va perdre. El van perdre com a escriptor i com a persona quan va haver-se d'exiliar el 1939 i un senyor que va voler ser novel·lista, que es va construir ell mateix com a novel·lista i que fora de l'ambient cultural sobre el que pretenia incidir, que era Catalunya, va acabar com els protagonistes de les seves novel·les, perdent-se, com va dir en Joan Oliver en aquell magnífic record de Francesc Trabal que va escriure, diu Francesc Trabal, crec, diu l'Oliver, va morir d'enyorament. La paròdia com a forma de revelació de l'artifici, perquè tota la literatura, fins i tot la literatura realista, no ens enganyéssim, és un artifici, i com a constitutiu de les formes narratives de la novel·la com a gènere. I encara més, de l'ús de la paròdia, i aquí és on és el centre, com a construcció autoreflexiva sobre les formes de representació ficcional. És a dir, la paròdia o l'humor no són gratuïts, sinó que vehiculen aquesta reflexió, fins i tot la reflexió del novel·lista com a escriptor, sobre què és la novel·la, sobre què representa la ficció, sobre aquestes formes de representació ficcional que anomenem novel·la. Hem perdut la idea de com eren els anys 30. O sigui, que els debats sobre el monòleg interior, per exemple, van omplir pàgines de la Veu de Catalunya, de la Publicitat, de la Humanitat, de la Revista de Catalunya, de la Revista del Globes Picó, etc. És a dir, era un món efervescent amb tendències i models molt variats que de vegades anaven els uns contra els altres, com és normal, perquè una literatura normal, els models literaris i novel·lístics no tenen per què ser tots iguals i per tant hi ha els psicologistes, hi ha el grup de Sabadell que són profundament antipsicologistes i que pensen que el Puig i Ferreter, com que no té sentit de l'humor, no farà res de bo perquè diu sense sentit de l'humor no es pot fer res en aquell moment, en el moment de la modernitat, que és el seu.